Quina hora és? 8 i 23. Estat. Bueno, aquest l'hem de retirar del mig ara, perquè... Sí! Reporting for duty. Platanitos! Consecration. Ara ve Consecration, segur. Segur. Aquí no hi ha bona combinació, aquest dos, eh? Si no me'ls elimina ràpidament... Joder, saps? Lay on hands. Ara és una mica molest. Cerca Consecration. Si té Consecration, que es podria ser perfectament, no vull treure aquest perquè li farà pupetes. Sí. Preferesc... Yeah! Voila! Uau! Què t'ha aparegut aquest torn, xaval? Pues Pantura sí que el pujaré en el canal, perquè... Joder! Aquest moment ha estat... Uau! Let me think. Pues t'ho he de pensar molt, xaval, perquè ets home mort. Home, puc saber quins... Plugins estic connectats. Jo mateix. Bueno. Ah, en Reno Jackson! Hòstia! Ah, cabró! Cabrones, cabrones. Ok. The battle. The battle. The battle. For justice. T'ha servit de poc en Reno Jackson, xaval. Que és una carta que està una mica OP. Eh? Està en bon punt de vida i... Clinc! 30! És perquè t'has de fer una pila de cartes una mica xunga, però... set i cinc, 13, no, 12, això ha d'escoltar.
12, 13, 14, 15, 14 de 9. Si no té Consecration, clar, segurament només en té una còpia, amb això d'en Reino Jackson. I segurament és aquí, encara. Té la meitat de les cartes encara aquí. Well played. Vinga, Cult Master, donaràs cop de gràcia. The battle. It's time. The battle.